Aquesta mola de seitons que estem veient ha deixat les aigües fredes que hi ha a més de 100 metres de fondària i ha pujat fins a prop de la superfície, a poca distància de la línia de costa. Aquí troba un ambient més temperat, ja que és primavera. Aquesta i altres espècies fan aquests desplaçaments cap a zones superficials per reproduir-se i per buscar menjar. El seitó s'alimenta bàsicament de petits crustacis planctònics. A final d'estiu, els seitons retornaran cap als indrets més profunds de la plataforma continental. Podem veure que aquests peixos tenen un tipus de vida independent del fons, però no són els únics. Un gran nombre d'espècies tenen comportaments similars i realitzen grans desplaçaments dins l'aigua. Molts animals van d'un lloc a un altre seguint els seus instints. Uns es concentren en grans moles que fan llargs viatges, sovint de milers de quilòmetres, com alguns caràngids i escòmbrids, i altres es desplacen verticalment cap a la superfície o cap al fons per buscar l'aliment, capturar les seves preses i també per reproduir-se. Per fer-ho, disposen de mecanismes natatoris que els permeten moure's activament, a voluntat, i que impedeixen que els corrents marins els arrosseguin. El conjunt d'organismes que viuen deslligats del fons marí formen part d'allò que genèricament es coneix amb el nom de nècton. Dins d'aquest conjunt hi ha organismes de mides molt diverses, des d'animals petits, com és el cas del seitó, que no sobrepassa els 20 centímetres, fins a altres molt grans, com són alguns cefalòpodes, els taurons o els cetacis, d'entre els quals alguns poden fer desenes de metres. Una bona part de les espècies que formen part del nècton viuen en l'ambient pelàgic, és a dir, el de l'aigua que no està en contacte amb el fons marí. Formen part del nècton peixos que recorren grans distàncies, com aquestes cèrvies, o bé les tonyines i els bonítols. Dins l'ambient pelàgic, cal destacar que una gran part de les espècies que formen part del nècton viuen en la columna d'aigua que hi ha sobre la plataforma continental, és a dir, a la zona nerítica. Més enllà de la plataforma, sobre les grans fondàries, sembla que hi ha menys espècies nectòniques. Els peixos, com ara aquests sabres verds, o els sorells adults, s'apropen als fons tous on busquen crustacis, mol·luscs i altres organismes per alimentar-se. Durant el dia estan a prop del fons, però a la nit s'acosten a la superfície. A més d'aquests desplaçaments diaris, cal tenir en compte que anualment els sorells fan altres migracions. Igual que els seitons, s'agrupen en moles de molts individus que també s'apropen a la costa per menjar i, sobretot, per reproduir-se. Acabat l'estiu, els exemplars més joves es quedaran a prop del litoral, mentre que els adults retornaran als seus hàbitats habituals. El concepte de nècton es pot aplicar també a organismes que solen viure a prop de la superfície. Un bon exemple n'és el llobarro. Aquests animals són carnívors, cacen peixos petits que viuen a prop dels fons, ja que són molt voraços. És el mateix que passa amb uns altres nedadors incansables, els espets. L'animal de la imatge és un adult solitari que es mou pel fons buscant alguna presa. Tenen una boca molt grossa i dents molt afilades que li permeten fer grans ferides a les seves víctimes. Quan són joves van en grups de desenes d'individus que es poden veure nedant uns metres per sobre les roques del fons.
Però en el Nècton, a més de peixos, hi ha altres animals, des d'invertebrats fins a mamífers. Entre els invertebrats cal parlar de cefalòpodes com els calamars. Algunes espècies són de mida petita i tenen una vida relativament allunyada del fons i altres viuen en les zones fosques de la plataforma continental. Fins i tot els calamars petits són caçadors molt actius. Aquest altre és el calamar gegant de Humboldt. Es tracta d'un animal que viu en aigües de la costa del Pacífic. Pot arribar a fer més de 2 metres i a pesar uns 50 quilos. És molt agressiu i un gran depredador. A més, és un animal que està en expansió i això ha fet disminuir les poblacions d'algunes espècies de peixos, afectant fins i tot l'activitat pesquera. Les serps marines també es considera que formen part del Nècton. Aquesta espècie, la cobra marina, és una de les més verinoses, però, afortunadament, no és agressiva. Entre els rèptils marins també cal destacar les tortugues, unes infatigables nedadores que recorren grans distàncies. Una part dels exemplars de la tortuga babaua que hi ha pel Mediterrani han nascut en platges del Mar Carib o de l'Atlàntic. Segueixen el corrent del Golf i arriben a l'Atlàntic europeu. Moltes travessen l'estret de Gibraltar i viuen al Mediterrani occidental. Al cap d'anys d'estar nedant per diferents mars, les tortugues que arriben a l'oest de la península Ibèrica aprofiten els corrents marins i uns vents anomenats alisis per anar cap a les Illes Canàries i Cap Verd. Des d'aquí, agafaran rumb al Carib i a les costes de l'est americà per tornar al seu lloc d'origen i reproduir-se a les mateixes platges on van néixer. Evidentment, al Nècton també s'hi han d'incloure les poblacions de mamífers que viuen als mars i als oceans d'arreu del món. Els mamífers marins tenen capacitat d'anar d'un lloc a l'altre per buscar les poblacions de peixos o de plàncton de les quals s'alimenten, o fan migracions per trobar indrets amb les millors condicions per viure. El Nècton té una gran importància econòmica ja que bona part de l'activitat pesquera de tot el món recau sobre organismes que formen part d'aquest grup.